Bueno, pues acabo de llegar a Valencia, hace súper buen tiempo. Hola chicos, ya estamos aquí en Valencia. Tengo varios destinos, así que iré enseñando cositas, lo que vea. Ahora voy a ver si desayuno un poquito y luego comerme una paellita rica. Os dejo, chao. Veus llocs, els graves i els comparteixes amb centenars de persones que no coneixes. Però, i si deixes de veure i comences a escoltar? Seria escoltar una altra forma de veure? Potser descobriries coses noves. Llocs. Tradicions. Músiques. Festes. Sabors. Potser descobrir siga la millor manera de compartir. I compartir. La millor manera de conèixer. No és el mateix veure València que viure València. Província de València. Espectacular.